Em va caure bé quan el vaig veure fa temps. Em va cridar l'atenció les seves pintes en directe i la manera d'enfocar el seu paper. No negaré això, per 10. Però aquesta nit ha estat desagradable perquè no m'ha reconegut. I llavors, de broma, ha dit que jo, parlant el meu nom, era un tio a qui li va fallar el Tinder i que em vaig posar per lligar a aquest mod, que segur vaig entrar per buscar la traca-traca i que allà no el trobaria. Li vaig explicar al xat del directe que jo era noia i que no em va reconèixer, que fins i tot un dia li vaig fer un raideig i que no era home ni buscava això, però ni tan sols em va llegir perquè no és de llegir tot. Així que li vaig enviar un missatge privat on li vaig explicar breument tot. Estic cansada d'aquestes bromes. Aquest món gira al voltant d'elles. És un món fet per i per homes. I s'ha normalitzat, malauradament. Em frustren i m'esgoten aquest tipus de brometes, sempre sexualitzades, i el pitjor és que es tolera. Que si a sobre jo em queixo sóc la que va dir el Engage Mood. Sé que de vegades em queixo, o potser és usual, però gairebé mai explico com em sento, i avui se m'han saltat les llàgrimes. Estic molt incòmoda en aquest món, molt trista i esgotada em sento. Vull conèixer algú que em comprengui, però aquests estan sota les pedres.